M'abuelo fou llaurona, m'abuelo fou llauró. No faltarem mai les bledes. I ara que ja soc padrí, que vull ser llauró. I asfalt damunt d'eixes terres. Passa el temps, roda la cadena, ara asfalt on hi havia terra, operaris, actors secundaris d'esta brama. Va de vie, un programme sobre tot que envolta el binatural, de la mà de Jérôme Chénaud. A tots es donen faena i jo tenia el meu camp, ja no treballo en la terra, ens venen prosperitat. Bon dia, bona vesprà i benvingut al vostre programa dedicat al binatural. La crònica d'avui naix arran d'una casualitat. Fa uns dies em vaig creuar amb un vídeo en francès a TikTok del conte The Call, la crida, que parlava del temps d'una manera poc habitual. Una reflexió un poc radical, pot ser, però interessant, perquè posava el focus en una cosa que en el món del binatural coneixem bé, la relació amb el bio, amb els ritmes reals, no amb els dels rellotges. No he vingut a repetir el discurs ni a fer una traducció. M'ha servit més aviat com a detonant per pensar en com vivim el temps i, sobretot, com el vivim quan fem vi. Estem acostumats a pensar el temps com una cosa evident, com si fora una realitat que ens governa. Sempre ens fa falta temps, sempre anem amb pressa, però si ho mirem bé, el temps, com a tal, no s'ha observat mai. El que observem són moviments, ritmes, cicles. La resta és una construcció humana, útil però abstracta. A l'origen, les persones no vivien dins del temps, sinó dins del ritme del món bio. Dia i nit, estacions, lluna, cansament del cos, creixement de les plantes. No es deia són les dos, sinó el sol està alt, la terra està al punt, els animalets descansen. No hi havia passat ni futur psicològic, només atenció al que estava passant en aquell moment. Aquesta manera de viure funciona molt bé mentre es viu a l'escala humana, però quan les societats creixen, quan cal organitzar territoris, cobrar impostos o coordinar gent que no es coneix, el ritme natural ja no basta. Cal una eina comuna, estandarditzada. I és així on apareix el que anomenem temps. No és un descobriment de la natura, és una solució pràctica. Es talla el moviment en unitats. Es trien números que funcionen bé, 12, 24, 60, no perquè l'univers ho demane, sinó perquè encaixen en un sistema de gestió. No mesurem el temps, mesurem repeticions. Durant segles, això va ser local. Cada poble vivia amb l'hora del seu sol. Dos pobles pròxims podien tindre hores diferents i no passava res. La gent arribava quan tocava, no hi havia retard, ni urgència constant, ni culpa per anar fora d'hora. El problema arriba amb el temps universal. A partir d'aquest moment, tot ha de començar i acabar al mateix instant, a tot arreu. El temps deixa de ser una eina i es converteix en una autoritat. Es confon el mapa amb el territori. El rellotge, que havia de servir la vida, comença a governar-la. Això és molt fàcil de veure amb l'agricultura industrial. Calendars rígids, dates fixes, rendiments imposats, sense escoltar el sol, les plantes ni les condicions reals.
En canvi, el vi natural pateix d'una evidència senzilla. El vi no es fa amb un rellotge, es fa amb atenció. S'observen les fermentacions, els equilibris, les pauses, el ritme propice de cada anyada. Els llevats no fermenten en el futur. La vinya no creix amb retard. Tot passa quan les condicions són les adequades. Sempre en present. El temps no és l'enemic. El problema és haver oblidat que només és una eina. El real, el viu, sempre passa ara. Tornar al viu com a referent no vol dir rebutjar l'organització, sinó posar cada cosa al seu lloc. Usar el rellotge quan ajuda i saber oblidar-la quan impedeix veure que està passant de veritat. En el vi, com en la vida i la mort, no importa tant la durada com l'encert del moment. Quan això s'entén, es corre menys, es força menys i sovint el resultat és molt millor. Salut i vi! I és moment d'estar units